des de l'educació digital podem treballar en diferents aspectes per ajudar i acompanyar des del principi de la formació, de l'educació formal, amb aquestes noies. Fa falta dissenyar experiències d'aprenentatge més inclusives que permetin a les noies sentir-se partícips de tot el procés i no només enfocar-se en un resultat. A més, també cal que tinguem espais segurs i inclusius on noies i nois puguin practicar i treballar de manera col·laborativa. També hi ha aspectes de les polítiques educatives que cal revisar i cal que tinguem en compte la inclusió digital de les noies, dels nois i de tots els agents implicats. Per tant, cal també una formació dels docents i de les docents en aquest acompanyament. Per tant, no es tracta només d'una qüestió d'habilitats femenines o masculines, sinó que es tracta d'una qüestió de justícia social.